Ara Mollet Esquerra i Esquerra Unida i Alternativa ha presentat un acord amb el grup d'Esquerra de Granollers. La intenció de la candidatura de Marta Vilaret és crear dinàmiques de col·laboració entre les dues ciutats per combatre problemàtiques compartides, com poden ser la mobilitat dels busos interurbans, la R3 o la R8, i aprofitar també oportunitats pel Vallès dins de la reindustrialització que s'està fent a la Generalitat al país, o bé compartir ciutats entre les ciutats assumptes més locals com els recursos que es destinen a l'Escola d'Educació Especial Can Vila. Malgrat que Mollet i Granollers han estat governades pel mateix partit durant dècades, això hauria de suposar doncs, que hem tingut dinàmiques de col·laboració i no ha estat així. Cadascú s'ha preocupat dels seus problemes i realment no hem unit forces per res. Per tant, una de les coses que porta Esquerra Republicana tant a Mollet com a Granollers és aquest canvi de paradigma. No anem a competir amb Granollers, anem a col·laborar perquè compartim també moltes necessitats que aquest treball conjunt ens fa més forts per aconseguir-les. I a Mollet també compartim també doncs, moltes dificultats, molta necessitat d'adaptar-nos al que el món ens demana, no? A nivell de canvi climàtic, a nivell de necessitats d'habitatge, a nivell de futur pels nostres joves i també a nivell doncs, de serveis per a la nostra gent gran.